Hola, bon dia companys, soc Marc Oliver de Finques Arquitect. Avui us vull presentar el magatzem que tenim disponible per al vostre taller mecànic a la Port de Juneda. Acompanyeu-me. Fixeu-vos que a peu de carretera tenim tot un frontal bastant llarg amb 3 cossos de magatzem. Farem un vídeo una miqueta ràpid. Primer de tot, aquest espai que tenim aquí, que per apilar coses us anirà força bé. Tenim en part d'obra el que era antigament la part del taller, que la llicència d'activitat la tenim encara guanyada. Com veieu, hi ha una part bastant gran. Tenim aquí una sala i cap aquí dalt les oficines, després us les ensenyem, i tot això era el que és el taller. Com veieu, l'estructura són de bigues de formigó, amb bigues de ferro, pilars, tot el terra formigonat. Tenim aquí una segona part de magatzem que queda a la part de darrere. Si us fixeu és bastant gran. I aquest rectangle comunica amb la part central que heu vist a la imatge principal, que vindria a ser aquesta. És una altra part dins del magatzem que podreu utilitzar bastant bé. I què us comento? Aquí empalmaríem amb el que és la zona de pintar. Si us fixeu, un altre magatzem que us queda. Perquè us feu una idea, passarem per aquí. I ara us situareu molt millor. Mireu, el magatzem de pintura que hem vist és aquest d'aquí. Aquest que acabem de sortir ara, l'entrada principal, i aquest magatzem de pintura justament al costat. Mira, si voleu trucar ja sabeu on trucar. Aquest és el magatzem obert que teniu aquí al costat. Aquí se fa la venda de lo que és tota la construcció que veieu, més la parcel·la, que és força gran, i el que té molt bo és la visibilitat, que està a peu de carretera. Coseta important, teniu també, a part de l'activitat, la superfície, té la finca, com veieu, està vallada, i per la part de darrere també. Tots aquells que voleu muntar un taller o necessiteu usar cotxes o similar, podeu trucar 615 67 47 20. Finques Arquitect. Ens veiem. Bueno, companys, suposo que amb aquest petit vídeo ja us heu fet una bona idea de tot el que és la finca que tenim en venda. Segur que us heu quedat amb ganes de veure les oficines a la part de dalt que hi havia a les escaletes. Doncs a dins vídeo. Doncs bé, aquí tenim una saleta pels treballadors, una altra saleta de vestuari i tindríem aquí darrere un magatzemet, una petita entradeta, i aquí serien les oficines. I tenim una altra oficina a la part de darrere. Doncs ara anem a veure la part de baix.